Volia donar la benvinguda a aquestes activitats que hem organitzat, que hem programat pel motiu de l'ABC Negra d'aquest any, amb l'exposició del Goodies, que si no has vist et convidem. De fet, també farem una versió en vídeo per la gent que no pot venir. I després tota la resta d'activitats que hem intentat organitzar. La nostra conversa o la conversa que hem programat amb tu ens interessava especialment perquè abans de començar ho comentàvem una mica la visió diferent que tens. La teva novel·la és lluminosa, que normalment amb la novel·la negra no es dona. No? Acostumes a tractar o a parlar o a veure una ciutat amb els ulls foscos, no? A veure la part més fosca d'aquella ciutat. No? Jo crec que igual, de totes maneres, és una crònica. T'he vist que havies fet algun article sobre el Vázquez Montalbán, per exemple, i a mi m'ha recordat la teva novel·la, el Vázquez Montalbán. Tenia aquest esperit de crònica de la ciutat, no? I trobo que a mi, per exemple, això és una cosa que m'ha resultat molt interessant. No? Una de les coses que a mi m'agradaria saber, i suposo que a la gent que s'enfronta amb aquesta novel·la li agradaria saber és per què arribes a plantejar-te al fer una novel·la com aquesta i si realment tenies la necessitat o no n'és de la necessitat, no? N'és simplement d'una oportunitat o una dèria o el que sigui. Bueno, més aviat neix de... Per una banda, jo tinc la meva carrera com a periodista, no? Que vaig escrivint diàriament, vaig fent els meus articles. Per altra banda, tinc la meva afició com a lector i lector de novel·la negra. I aleshores arriba un punt que com aquestes trajectòries que eren com paral·leles, que jo sempre havia deixat el tema de la literatura, de la lectura, com una cosa més de hobby o de lleure, arriba un moment que em plantejo per què no unir aquestes dues coses. És a dir, penso, saps escriure, saps escriure. Sí, no tens les eines. I a banda, doncs, t'agrada el gènere, n'has llegit molt i pots tenir idees que et van sorgint a vegades, per què no provar-ho? No? És veritat que potser com a periodistes també pensem que un llibre és molta cosa, no? Perquè estem acostumats al format curt i aleshores ens fa potser una mica de respecte al principi. Però sí que arriba un moment que dius, vaig a provar-ho, per què no? I també per aquesta necessitat, una mica que deies tu de fer una crònica, també de deixar la teva petjada, també de fer una cosa que anés més enllà de la immediatesa del periodisme. Jo tampoc soc un periodista molt conegut, molt popular, o sigui que també el meu nivell d'influència era més aviat petit, no? Però sí que la idea de fer alguna cosa que tingués més petjada, no? I això, i juntant, és una mica, no? Els projectes es donen quan moltes coses convergeixen, no? I quan moltes coses encaixen i va arribar un moment que vaig dir, vinga, endavant, i a mesura que l'anaves fent i que anaves veient que anava tirant, t'anaves engrescant més, no? Aleshores, és un moment d'això, de confluència de moltes coses i d'unes ganes d'això, de fer una cosa una mica més amb pes, com un llibre que té una cosa d'aquestes que té pes i això, i també partint de la meva afició a la novel·la negra i a la novel·la negra també barcelonina, citaves a Vázquez Montalbán, òbviament és una gran influència, com també podria ser per altra banda l'Eduardo Mendoza, aleshores, aquesta idea, ja et dic, convergeix una mica tot, i aquesta sensació de dir, te puc aportar una cosa si tiro, com deies, per aquesta part més lluminosa i no tant per la part tan negra que potser domino menys i que tampoc tenia res a dir que fos gaire rellevant. De totes maneres, sí que tractes alguns temes que surten habitualment a la novel·la negra, no? O sigui, moltes vegades s'ha dit de la novel·la negra que fan una crítica social. Jo crec que més que fer una crítica social fan un reflexe, no? I llavors, clar, la crítica social ha de sortir per pura necessitat, no? No crec que surti directament. I tu en aquest cas tampoc intentes fer una crítica social, no? Però sí que surten alguns elements, no?, que conformen aquesta crítica que fas. Sí, per una banda,
també com faig una mica d'homenatge a la novel·la clàssica, no? Perquè el meu personatge és un gran amant de la novel·la negra clàssica. Sí que fico alguns temes, no? Que puguin ser molt habituals. No? El típic comença amb un marit que denuncia la desaparició de la seva dona i que sospita alguna cosa. No? Això és un tema com molt clàssic, que haurà sortit en mil novel·les i em feia una mica de gràcia començar amb això. No? Però sí que és veritat que no faig una crítica social directa perquè em semblava que és més efectiu fer una descripció, no? Fer que el personatge es vagi movent per tota una sèrie d'escenaris i vagi parlant amb tota una sèrie de gent i que vagi descrivint el que es troba, no? I que vagin sortint en l'escenari en el que es mou el personatge tots aquests problemes com la precarietat laboral o la pujada de preus de Barcelona, el turisme massiu quan en tenia. On hi havia. I abans de l'escenari, jo crec que en aquest sentit, per mi, és més efectiu que sigui com l'escenari i un context que no anar directe, perquè al final, si no tens... al final acabaràs fent com un assaig sobre aquesta problemàtica social, que ja n'hi ha de bons, però m'agrada més que sigui com una cosa que sempre està present, encara que no en parlis directament, o fins i tot que ho experimentin els personatges sense tampoc dir ara estic experimentant un problema de precarietat laboral, perquè ja és evident, perquè ja es veu, no? I la simple descripció jo crec que ja és suficient crítica. Sí. Després n'hi ha un parell de temes que a mi m'han fet gràcia, especialment com el reflecties. Un era el fet de que aquest personatge menja fatal. O sigui, un personatge de novel·la negra, com tal, menja en condicions, no? Aquest noi menja amb el Burger King, amb el McDonald's, menja 4 porqueries contínuament, no? I fins i tot quan aconseguís una mica de diners no se'n va a un bon restaurant, no? Que penses, com és possible, no? I em va fer gràcia, no? Perquè és ben bé una mica antagònic, no? Del que normalment s'acostuma a donar, no? A la novel·la negra. Sí, perquè és que també el meu objectiu era fer com una novel·la d'agafar el personatge en la seva fase més inicial, tant de laboral com també de vida, no? Aleshores em semblava com molt poc creïble que un noi de 25 anys amb un salari baixíssim i que encara viu a casa dels pares, que fos un gran gourmet, no? És a dir, jo tinc de referència, òbviament, de Vázquez Montalbán o del Montalbán o de Camilleri, no? Sí. És a dir, són dues grans referències de la novel·la negra mediterrània que a mi m'agrada i de la que m'inspiro, no? Però, clar, no podia ser que el personatge mengés així aleshores, però sí que volia que mengés, no? Perquè a la novel·la negra i la mediterrània el menjar és molt, molt important, no? Però volia que mengés, però que mengés això, no? Les braves i que mengés... Sí. I que begués mojitos de mala qualitat i tot això, perquè jo crec que és el que fa la gent jove o està obligada a fer això, no? Perquè no hi ha cap altra... No n'hi ha altres alternatives. Aleshores, agafant la referència aquesta, no? De dir, sí, la gent que menja bé, doncs no, ell no menja bé i potser si el personatge evoluciona i millora i arriba a una certa edat encara sent detectiu privat, doncs potser ja menjarà bé, no? En aquell dia. Però ara no li toca. Ara no li toca. Molt bé. I després una altra cosa que també m'ha fet especial gràcia és les referències que fas a les pel·lícules, perquè normalment fins i tot escriptors de novel·la negra tenen més referències cinematogràfiques que literàries, no? Hi ha un moment que tu dius, no? O el teu personatge, de fet, no? Ho diu, no? De que la gent... Com pot ser que t'agradi Mentes Criminales si realment allò és molt penós, que sempre és igual? O que la gent conegui l'inspector Gadget, no? I perquè és un inspector. Tots aquests comentaris em va fer gràcia, no? Per tu és important, o sigui, la referència literària més que la cinematogràfica? A veure, sí, no. Jo crec que la meva influència, tinc influència literària clàssica, però també com a persona de la meva època, també de les sèries i de les pel·lícules i del món audiovisual i de la cultura popular. És a dir, jo crec que a mi, com a autor o com a persona, sí que tinc múltiples influències, però sí que em feia gràcia que el meu personatge fos una mica com un purista, no? En el sentit que la novel·la negra clàssica i totes aquestes històries de les sèries, de la referència d'aquestes, doncs que ell li dolgués una mica, però més com la part més d'homenatge a la novel·la negra que volia fer i també una mica com la part humorística, no? D'aquest personatge que sigui més purista quan en realitat no hauria de ser per edat, no? Però
Però bé, em feia gràcia una mica jugar amb això i sí que una mica de crítica velada a aquestes sèries, no? D'aquests casos que comencen al principi del capítol i al cap de 40 minuts ja s'han resolt perquè algú ha mirat no sé què a la típica base de dades que ho troba tot o perquè ha aparegut no sé què. Doncs bé, em feia gràcia perquè també, és com estem deixant que moltes que les sèries i les pel·lícules, segurament per motius més comercials i d'arribar a més públic, banalitzin molt, no? Com si diguéssim, no tant el fet criminal, però sí el desenvolupament, no? I que perdi tot el que ens agrada de la novel·la negra, que és el desenvolupament, el context, l'escenari, per on passen els personatges i al final s'acaben convertint en una demostració d'enginy o de força o de recursos tècnics per resoldre casos que al final dius, doncs molt bé, què m'ha dit? Ha resolt el cas però em quedo totalment buit. Aleshores, una mica de crítica velada per part meva, en això sí que hi havia, i també una part humorística. I després el paper del detectiu privat. El fet que sigui un detectiu privat quan en realitat la feina que fa és anar a buscar la dona que possiblement ha marxat amb una altra. Realment, penses que la novel·la negra necessita ara un detectiu privat com a protagonista? Per què el vas escollir en lloc de no escollir un policia o qualsevol altre personatge típic? Em feia com la sensació que havíem tingut més detectius als anys 70 o principis de 80 i que ara tot és policia. Aleshores, no volia que el meu personatge fos un policia, tant quasi perquè potser no era creïble que un policia amb una mirada crítica o una mirada... No sé, quasi inclús, no sé, és això, no escrivint un policia perquè tampoc tenia res a aportar, és a dir, jo crec que quan el personatge és un policia has de dominar també molt bé els procediments policials. Aleshores, si no el domines, és a dir, per exemple, el Marc Pastor, que és mosso d'esquadra, òbviament l'interès està en que m'expliqui coses també que no saps, però jo no podia aportar res amb això i tampoc m'interessava en aquest sentit. M'interessava més que quasi la vida quotidiana del personatge i la gent amb la que es trobava, que no parlar dels procediments policials o forenses o de proves. Aleshores, per això em vaig decantar clarament per un detectiu privat i també com aquest homenatge a la novel·la clàssica. Em sembla que la figura del detectiu l'hem perdut, sobretot l'hem perdut en el moment actual, posat en aquest context d'aquesta societat actual, i em feia gràcia recuperar-lo i creia que era interessant també jugar amb aquest doble joc d'una figura molt clàssica com és el detectiu privat en el món actual, que hi ha molts detectius i segurament més que mai, El que passa que fan una feina que el meu personatge diu que òbviament que no és tan romàntica com la que apareix als llibres, I volia jugar també una mica amb aquesta dicotomia en quant al personatge, que crec que és una cosa que també potser jo com a periodista i molta gent ha experimentat, que té una idea sobre la seva professió, la idealitza, la romantitza, i després quan es troba en el dia a dia veu que no era això el que jo em pensava. Llavors, és que em donava joc per parlar de tantes coses, la figura del detectiu, que en cap moment em vaig plantejar que fos policia. Que fos policia. Realment és curiós això perquè és veritat, el detectiu una mica s'acaba als anys 80 i a partir dels 90 tots són policies. Amb el que tornar a recuperar un detectiu i a més un detectiu que es va llogar a internet i tal, per tant, una modernització del detectiu, crec que és molt interessant. Clar. I a més que una de les coses que, clar, quan et documentes i quan mires les coses, clar, el detectiu privat no deixa de tenir les seves funcions molt restringides, és a dir, i tots els casos, és a dir, si tens un detectiu privat ja no pots investigar un assassinat, perquè els assassinats els investiga la policia, a no ser que facis una carambola, que, aquí també està la gràcia, per què et investiga d'això, Aleshores, sempre has d'anar per les perifèries per poder... Llavors, jo crec que potser molta gent que vol... Si tu vols escriure sobre un assassí en sèrie, has de ser policia, perquè un detectiu no hi pinta res.
no? I llavors, com precisament la novel·la ha anat, detectivesca o policial, ha anat tant cap a aquests temes, no? Assassinats o assassinats en sèrie i coses d'aquestes, la figura que necessita la policia, perquè segurament es busca més l'espectacularitat o el morbo, no? A vegades, no? A vegades també, no dic que tot sigui això, perquè hi ha gent que ho fa molt bé a nivell policial, però aleshores necessiten personatges policials, a no ser que com Capillieri, que parlàvem abans, tenim un policia que és més detectiu que policia, no? O el Petros Márkaris, que també el seu personatge tampoc és que sigui típic policia. Aleshores has d'anar cap a aquestes excepcions, però ho fas molt bé, tampoc és creïble, no? Sí, sí. Ara estàs parlant d'autors diferents, has anomenat el Márkaris. Quins autors per tu que t'hagin influït és obvi, i crec que si és la novel·la més o menys ho veus, però penses que dius, ostres, m'ho vaig passar molt bé quan els vaig descobrir. Penso que això és important. Bueno, a mi al moment de descobrir, però quasi com per casualitat, Raymond Chandler o Dashiell Hammett, no? Que vas llegint per allà i tal, i dius, ostres, aquests qui són? I no aquest procés de descobriment, quasi d'investigació, que tu quan tens 20 i pocs anys dius, a veure, qui són aquests? I descobrir-los va ser una cosa també molt interessant i que et marca. I després, Simenon també, el que vaig arribar també tard, perquè també és això que dius, és un clàssic dels anys, que és 20, 30, 40, i dius, no sé si posar-lo, però quan t'hi poses descobreixes una cosa tan actual, i tan actual o tan atemporal, de dir, que m'està parlant aquí d'aquesta visió més comprensiva del criminal, i tot això. Són descobriments que dius, ostres, Déu-n'hi-do. Després, òbviament, Montalbán i Mendoza, que jo també el poso dins de la novel·la negra, encara que jo crec que és novel·la negra, tant la seva part més humorística com inclús a les seves més sèries. La verdad sobre el caso Savolta jo crec que és pràcticament. És tant. És a dir, aleshores, aquestes influències i després coses més contemporànies. És veritat que a vegades quan m'ho pregunten i jo penso, tots són autors bastant o morts o bastant vells, no? És a dir, potser el més jove era el Philip Kerr, que pobre, que també s'ha mort. De sobte, i llavors dic, ostres, quan referències joves, estic una mica, de dir, ostres, necessito renovar-me. És veritat que potser això ho supleixo amb la novel·la no negra, és a dir, amb la novel·la negra contemporània que em pugui agradar i que també suposo que ha contribuït a les meves influències. Escriure la novel·la que he escrit no només perquè llegeixo novel·la negra, sinó perquè llegeixo un altre tipus de novel·les més contemporànies i també ho afegeixo amb el que dèiem abans, les sèries o les pel·lícules o la cultura en general més popular. Clar, consideres per tu que la novel·la negra és un gènere popular? Ho diries? Popular en quant a que a la gent li agrada? Sí. Bé, sí. Sí, sens dubte. Això ja quasi és més d'estudiós i jo no ho soc tant, no ho intel·lectualitzo tant, però sí que és veritat que tens per una banda el boom de la novel·la negra que ha experimentat en els darrers anys, o les darreres dècades, sobretot amb la novel·la escandinava i el thriller i els bestsellers i tot això. Llavors, hi ha molta gent que llegeix. Jo crec que tothom sap que si vol passar una bona estona i enganxar-se té la novel·la negra, però per l'altra banda també tens la sensació que la novel·la negra segueix sent com una cosa a part de la novel·la. I això ho deien molts autors, no sé si ho deia el Zanon també, que mai a les llistes dels millors llibres de l'any, mai les novel·les negres sempre van a part. Aleshores és una cosa que penses, ostres, per què? I mira que Montalbán va guanyar el Premi Planeta amb Los Mares del Sur, una novel·la negra, per què hem deixat o per què passa això? És estrany, és d'aquestes coses que dius potser és popular i encara no té aquest punt de prestigi que hauria de tenir, perquè és que tenim autors que bé que s'ho mereixen, no? Bé. I et planteges escriure una altra novel·la negra, quedar-te amb el gènere o investigar altres gèneres i fer passar-te
No, bueno, de fet us puc dir que ja tinc escrita una segona novel·la. Amb el mateix personatge. Amb el mateix personatge. Perquè és que en època de pandèmia. Em molt de gust que evolucioni. Veure com evoluciona i com va espavilant. Vull que espavili una mica. Sí. Bueno, al final... Ai, clar, és que em sap greu dir al final, però el vaig trobar molt dolç al final. No diré més perquè si algú després en sent, no? Però ho vaig trobar molt dolç. Vaig pensar, aquest personatge li cau bé a l'escriptor, no? Si l'acaba així. No? Sí. Que bonic, no? Al final, no? Aquesta sensació, no? Sí, sí, em cau bé i alguns diuen, és que et veiem a tu. Bé, dic, no és veritat. No soc jo, però òbviament parts... Perquè com hi ha parts que volia parlar que són més meves, com la inexperiència o el pas al món laboral des de la ingenuïtat, des de la inexperiència, des de certa idealització i també des de certa timidesa o inseguretat, és un tema que potser això, òbviament, ve més de mi i ho volia tractar. I em cau bé i inclús a vegades m'emprenya quan hi ha gent que, amb bona voluntat, que puguin dir doncs és un personatge perdedor, no? I jo, hòstia, aquí sí que em cabrejo. És un personatge com podem ser tots nosaltres, no? Que aixequi la màquina no l'ha cagat mai o qui no s'ha portat un cubell d'aigua freda, personatge que es tira al món amb tota la ingenuïtat i amb tota la inexperiència i que intenta sobreviure i que a vegades ho aconsegueix, a vegades no, i tira endavant, no? Per tant, en això sí que el defenso. I després el contrapunt amb l'altre personatge, el Requesens, no? Que trobo que és el que fa aquest lloc, que el fa molt interessant, no? Sí, és com... Aquí sí que agafo l'arquetip típic, no? Sí. El porto a l'extrem, no? Perquè si hi ha un jubilat, ja potser és algú que en la seva època d'esplendor era el personatge típic, no? I que ara ja vist, per una banda està ja de volta de tot i per l'altra banda vist que com la societat, la tecnologia, el pas del temps li passava per davant i ha decidit apartar-se, no? I aleshores genera per això aquesta, no? Tenim un personatge que comença, un que ja està ja de sortida i llavors es genera aquesta complicitat, en certa manera, una mica velada, no? Perquè, clar, se l'ha de treballar el pobre Biasolo perquè li faci una mica de cas. De cas, però bé, Déu-n'hi-do, al final el cas que li fa. I després una altra cosa que volia comentar-te, el paper de la dona a la teva novel·la. Tant els personatges que n'hi ha tenen un punt... Penses que estan molt de voltes de moltes coses, també. Per mi, la sensació que he tingut, no? Tant, fins i tot la Sara Dalmau, no? Que pren una decisió, després recula i continua vivint-la... Bueno, al final, no? És que costa molt no explicar-ho, ho sento. Però, no ho sé, no? Clar, també n'hi ha molts arquetips a la novel·la negra sobre el paper de la dona, no? Tu vas plantejar a l'hora de dibuixar els personatges quin tipus de dona havia de ser? Sí, sobretot volia que fos dones que completessin una mica el que no té el personatge principal del Biasolo, no? Que sobretot, per una banda, els personatges que més influeixen en el Biasolo és una banda la Laila, òbviament la monitora de gimnàs, que té tot allò que necessita tenir el Jordi Biasolo però que no té o encara no té, que és aquest ser una echada pa'lante, seguretat, no? Sí. És una dona d'acció i el Jordi Biasolo encara no ho és i ho ha de ser una persona d'acció. Llavors, amb això, doncs, m'agradava que li aportés aquestes coses. Un altre personatge, la propietària de l'agència de detectius, la Marina del Duque, que és un personatge que li aporta realitat. És a dir, i no volia, sobretot el que no volia és que fos o bo o dolent o molt extrem, no? Simplement és una professional que havia de tirar endavant el seu negoci i que li aporta un bany de realitat, no? El personatge també, escolta, madura una mica i deixa't de les teves idees fantasioses, això és el que hi ha, això és el que tenim, et pot agradar o no, no? Aleshores, volia que
els personatges femenins aportessin aquestes coses al personatge i sobretot no s'anessin a la tendència de fem fatal, no? Que potser amb la Laila ho dibuixo una mica, no? Perquè l'atracció que pugui sentir ell, però òbviament no té aquest punt. I el tema de la Sara Dalmau també és com, bé, volia una mica parlar que hi ha moments de la vida que llences a la piscina, però escolta, si surt malament, escolta, potser has de recular, no? I tampoc passa res, si estàs d'acord a la parella. No, a veure, penso que en aquest sentit estan molt ben dibuixats, Jo el que sí que t'agraeixo, perquè al començament, quan el vaig començar a llegir, recordo quan van sortir aquestes mencions als símbols i tal, vaig pensar, ai, saps? Jo, ai, que em fico com un codi da Vinci 2, Déu meu. Sí. I després t'agraeixo que no anessis per aquí, perquè... Sí, és que era el joc de referència, perquè hi ha un personatge que també fa un estudi, una mica, un anàlisi d'aquest símbol. Del Numaurio, no? I aquestes històries, i aquí sí que volia jugar una mica amb això, no? Amb el codi de referència, amb el codi de Vinci, aquestes coses, i també agafar una mica el que feia, amb totes les distàncies del món, òbviament, a l'Umberto Eco, que també es va dedicar a molts llibres a anar en contra d'això. Me'n recordo que en un llibre, no sé si el pèndulo de Foucault, bueno, no sé com es pronuncia, que em va quedar... Pura matemàtica, de fet. Sí, i que parlava com de la numerologia, històries d'aquestes, i en un moment un personatge li diu, mira, veus aquell quiosc? Doncs medeix 3 metres i mig, que si multipliques per 4 dona no sé quant, que és el símbol de la puresa divina. Em vaig quedar molt amb això, no? I vaig dir, ostres, totes les distàncies del món, òbviament, intentar fer una cosa similar, de dir... Sí, per això a mi em va fer gràcia el fet que al final no sigui Fifi, que penses, sí senyor, és que tampoc li has de buscar, no? I clar, quan... Clar. No, se't pot anar una mica més enllà, no? I de dir, quin horror, no? Clar, no, imagina't que tiro per aquí, llavors potser sí que aleshores com a lectors haguéssiu dit... Jo no sé si l'hauria acabat, ja també t'ho dic. Perquè, clar, com a mínim, o sigui, ja arriba un moment que acabes escollint lectures i penses, ostres, si hagués tirat per aquí, no sé, m'hauria interessat. Hauríem venut d'una forma diferent, si hagués estat així. No haguéssim dit, no, ja anava a la contraportada i haguéssim dit, no... Ciències ocultes i sectes i coses així. I després, una altra pregunta també, que a veure, jo això com a bibliotecària m'ho vaig plantejar, l'elecció de l'editorial. A vegades té a veure amb altres coses, a nivell professional, no? Per contactes o pel que sigui, no? Però em va sorprendre que una novel·la negra l'edités Libros de l'Asteroide, no? I volia dir, a veure, és pura curiositat, no sé si pots contestar, però en aquest cas era jo, no? De per què havies escollit aquesta editorial, si l'havies escollit o no. No, clar, la gràcia és que jo no... Més aviat em van escollir ells, és a dir, perquè jo escric la novel·la sense tenir cap mena de contacte amb el món editorial, ni cap contracte, ni res. És a dir, l'escric perquè vull escriure-la i penso, una vegada l'acabi ja veurem, no? I aleshores, realment, una vegada l'acabo, i aleshores també, bueno, doncs faig una mica de feina de millora, no? I també faig una assessoria, no? Amb una persona experta i tal, i em diu, ostres, hi ha possibilitats, i aleshores és quan jo començo a contactar amb les editorials i faig una llista de les editorials que m'agradaria publicar i entre elles l'Asteroide, encara que òbviament penso, bueno, potser perquè com a autor de Barcelona, bueno, potser puc encaixar per aquí, no? Encara que ells no publiquen molta gent d'aquí, potser els hi podia interessar. I va ser una història d'aquestes que dius, ostres, realment... hi ha esperança al món, no? Perquè ningú, simplement amb la meva novel·leta i tal, pico a la porta i em diuen, doncs ens interessa, no? I aleshores, clar, és d'aquestes coses que dius, ostres, realment ho escrius i un final així no seria creïble, no? Quasi. Però el més probable era que em diguessin, bueno, gràcies, no? Però no ens interessa, no? Aleshores, no, ells es van interessar i molt bé, i va ser és una relació molt fluida i de molta millora, no? I ajuda perquè també em van ajudar a millorar la novel·la. Sí, perquè són editors, no?
Clar, sí, em deia... Clar, l'anècdota és, òbviament, quan a mi em diuen ens agrada molt la novel·la, volem publicar-te-la, vale, signem el contracte i tal, una vegada signat el contracte em diuen, vale, ara tenim unes quantes suggerències d'oferta, jo, però no... No. Com pot ser jo que he fet... I aleshores, òbviament, aquestes coses de l'ego, no? Quan escrius una novel·la sempre al principi dius, home, què em vols millorar? Però després quan veus que realment totes les suggerències i propostes són per millorar, també aprens una mica que és l'ofici aquest d'escriptor, no? Que no és tan individual com et pensaves. No? Que arriba un moment que la primera part sí que és totalment individual, però arriba un moment que ja no. I aleshores això també és molt interessant de descobrir aquest món i veure com les teves novel·les poden millorar gràcies a l'ajuda de gent experta, no? Que també aporta el seu. Per tant, estic molt content d'estar a Llibres de l'Asteroide. Tenen novel·les negres, molt interessants. Sí. Però és veritat que no se les coneix per això, no? Així que... I també jo crec que m'ha ajudat a estar en aquesta editorial, perquè ha fet que Llibres de l'Asteroide, amb el prestigi que té i publicant autors internacionals com publica, que tothom estem d'acord en que realment valen molt la pena tots i sempre són descobriments importants, que em coli jo entremig també ha fet que la gent digui que aquest nom... Eduard Palomares, no? És a dir, a més, sempre ho dic, just després de publicar el meu van publicar el Graham Greene, no? Aleshores és... Eduard Palomares, Graham Greene, dius, ostres, l'atenció de dir, aquest què és, no? No, està en un catàleg, no? Que vols que no, això reconforta també a nivell d'ego. L'ego com ho porta un escriptor? Bueno, jo en el meu cas com aquest descobriment constant, no? De dir, sempre et penses que no tens ego, no? És a dir, no tot així, és a dir, i a més... Són els altres. A veure, si ets una persona normal, dius, jo no tinc ego, jo no sóc un escriptor d'aquests que agafaria i tiraria l'ordinador i diria això, tal. Però, malgrat això, en tenim, no? I sempre et fa una mica, quan algú et diu... al principi, o quan algú et fa una crítica a la novel·la, mira, això no m'ha agradat, doncs sempre et fa una mica de mal. Però és un procés, jo crec que de desenvolupament personal també molt important, de dir, primer, li agrades a molta gent i si hi ha alguna gent que no li agrada, doncs tampoc passa res. I si algú et diu, mira, això es pot millorar, ostres, aprofita-ho, perquè és que moltes vegades sí que és una millora. Altres no, altres dius, què dius? Però també ho has d'aprendre a gestionar, no? En quant a desenvolupament personal és molt interessant tot això, com ho gestiones, no? I com al principi una crítica et fa molt més mal que una lloança, no? Però després dius, ostres, equilibra-ho, no? Que alguna persona et digui, m'ha agradat molt, doncs dius, doncs gràcies, no? Gràcies i me n'alegro i m'omple que m'ho diguis. I si algú em diu, doncs no m'ha agradat, bueno, escoltem per què no t'ha agradat i si tens raó, doncs diré, doncs mira, intentaré millorar això. I si també és un troll que dius qualsevol subnormalitat, qualsevol bajanada, perquè a vegades la gent està frustrada i et diu qualsevol cosa, doncs també, mira, assumir-ho i aprendre a gestionar-ho. És interessant. És interessant. N'hi havia una intencionalitat d'escriure una bona novel·la per part teva? D'escriure una bona novel·la? Sí. A veure, ostres, deixa'm-ho pensar. Òbviament, mira, clar, és a dir, jo crec que l'única oportunitat que tenia de ser publicat és escriure una novel·la, digue-li bona o digue-li una novel·la que pogués tenir alguna cosa, no? Perquè és que si no m'haguessin publicat. És que la meva única oportunitat era fer la millor novel·la que pogués. I això ho tenia clar, la millor novel·la que pogués i que fos una mica diferent i que pogués tenir un forat, no? Una proposta que no fos tan òbvia o correspongués als clitxers habituals, perquè és que si no tenia jo cap oportunitat. Aleshores, ja que ho feia, no? Anar per això, no? Anar que me la publiquin. A veure, sempre et pots autoeditar i com a últim recurs, doncs mira, almenys queda allà, no? Però ja que ho fem, ja que estic destinant tant temps i energia, anem a per totes. Quant de temps? Això també curiositat malsana. Quant de temps vas trigar en fer aquesta novel·la? Clar, diguéssim, és que és difícil de calcular perquè jo crec que escrivint, des que em poso a l'ordinador, potser uns 10 mesos o així. També tenint en compte que jo treballo, aleshores ho has de fer els caps de setmana o aprofitar
Aleshores, això. Però, clar, no et sabria dir quant de temps abans vaig estar pensant, perquè sí que abans de posar-me a escriure, tant en aquesta primera com en aquesta segona, doncs, estic donant-li voltes i anar pensant i anar imaginant-me escenes, imaginant-me girs i per on pot anar la cosa. Aleshores, és un procés de què estàs pensant i no et sabria dir quan vaig començar a pensar, quan se'm va ocórrer el personatge, quan... Saps la cosa que potser un dia estàs dutxant-te i dius, i si faig això? Ah, vale. I després vas millorant aquesta idea, aleshores és com un procés molt... Però sé que és veritat que d'escriure uns 10 mesos, però clar, després també d'edició i de millora i tot això, doncs també va passar un any entre que es publica i tot plegat, més o menys, no? Vas fer algun tipus de... Vas tenir un procés de documentació prèvia a escriure la novel·la o ja sabies com funcionaven les agències de detectius? Vaig tenir la sort de que conec una persona que ha treballat en aquest món, no? Aleshores em va ajudar molt a l'hora de, sobretot, de documentar-me d'aquestes coses, de com funcionen, no? Això, i després també com forma part del treball de periodista, doncs documentar-te, no? Doncs, si vaig escriure sobre temes immobiliaris, vaig a documentar-me una mica, vaig a veure, és com un procés, però no és tant això una investigació, no? De dir, em poso a documentar-me sobre un tema que és el, no sé, la peste negra al segle... Com és una cosa més contemporània, no? Doncs et vas documentant una mica sobre la marxa. No? Ara m'interessa documentar-me sobre això, veure com funciona i vas mirant. I després, ja per últim, que també és una conversa i jo faig moltes preguntes, em sembla Jordi també que intervingui. Tu vas passar bé? O ets d'aquests escriptors que diu que necessita passar-s'ho malament, patir, després reflectir a la seva obra, o realment tu vas passar bé? Ho vaig passar molt bé i, de fet, igual que et deia abans, que l'única oportunitat que tenia era que fos bona, també l'única oportunitat d'acabar-la era que m'ho passés bé. Perquè és que si no, clar, imagina't, arribar a les teves vacances i dius, mira, aquesta setmana em dedicaré a anar a la biblioteca cada matí a escriure i tal. Si no t'ho passes bé, quina tortura, tampoc té sentit, no? A veure, si ets un autor molt profund, jo què sé, tens una cosa molt important a dir i l'has de patir, no, i tal, em sembla genial, no? I les grans obres de la literatura universal suposo que s'han escrit així, no? És a dir, imagino que Tolstoi o Dostoievski no... S'ho passaven bé. No, potser sí, però no, suposo que hi havia un patiment, sobretot Dostoievski, no? Per com va ser la seva vida. I llavors, clar, òbviament escriu. Però o tens una cosa molt profunda i molt dolorosa a dir que revolucionarà el món de la literatura, o si no t'ho passes bé, doncs potser repensa-t'ho, no? Crec jo. És a dir, jo no sabria escriure no passant-ho bé, perquè és que si no, no sé, no li veig el sentit. Per sort, ho vaig passar molt bé i tenia ganes, doncs demà torno per escriure més i tinc ganes. O sigui que amb això m'ho vaig passar molt bé i m'ho he seguit passant molt bé en aquesta segona novel·la. Jo crec que es reflecteix a la novel·la. O sigui, que és el que et deia, aquesta lluminositat també d'alguna manera també reflecteix de la visió que li dones, no? Almenys jo és el que veig. Ara sí, l'última ja. A part d'escriure novel·les, has jugat amb poesia, n'hi ha molts autors que escriuen poesia prèviament, n'hi ha d'altres que no. Per exemple, és un gènere que... No, la veritat és que no soc gaire... Bueno, no m'he posat mai i tampoc és veritat que no soc gaire lector de poesia, llavors és un món que no... De fet, jo crec que també es reflecteix a la forma que tinc d'escriure, que vinc més del periodisme i de l'escriptura, de buscar aquesta senzillesa i aquest estil més directe, que no de la poesia, que hi ha el mateix Montalbán o el mateix Fanon, que es nota que hi ha una ànima de poeta. Jo, de fet, algunes vegades que intento posar-me poètic, acaben reduïts després, quan m'ho remiro, acaba reduït tot, perquè dic aquí... I també és una cosa que també amb l'editorial estem d'acord, de dir, si tens un estil i tens una trama i tens una forma de dir les coses, ara no em descriguis un capvespre en 4 línies perquè també... No, i que a vegades tens tentació. Això que dèiem de l'autor de l'ego, dius, ai, ara vaig a dir una cosa... Vaig a lluir-me una mica, no? I llavors hi ha un moment que dius, bueno, al final aprens, no? Que l'obra
l'obra i els personatges estan per davant de tu com a autor. Aleshores, això també és un aprenentatge que he mirat i que he descobert. Per exemple, una de les coses que a mi m'agraden molt les novel·les on fan moltes referències també musicals, no? I on la música té... I jo ho intentava fer i a vegades quan ho llegia deia això és una cosa, és més, ho fas per tu que per la història. I ala, a tallar, fora. Sí, no em fas de fet, no? Molt poquetes, a vegades va a un concert de no sé qui o tal, però molt poquet, perquè a mi no ho acaba de veure, i mira que ho deia, mira que vull fer-ho. Però al final és més per això, perquè vull deixar clar que tinc unes referències quan ni el personatge ni la història la complementen, no? Clar, exactament, no li aporten res. Aleshores, bé, són descobriments que vas fent mentre vas escrivint. Jordi, vols aportar alguna cosa? Jo sí, vull demanar una cosa, que és... Tu treus la novel·la el 2019 i el món canvia absolutament el 2020, però molt. Molt. De la Barcelona plena de turistes que no sé què, a una Barcelona absolutament buida. Això sortirà reflectit a la novel·la que estàs escrivint ara o que ara serà un espai entremig? Clar, és que encara que no dic quina data és exactament, per mi sí que com a referència és el 2015, més o menys. No? I aleshores la següent novel·la és pràcticament 6 mesos després, o sigui, encara estem... De fet, fins i tot ni surt o comença a haver-hi alguna referència a tot el tema independentista i del procés, encara que és veritat que el 2015 ja ho teníem i ja veníem de la primera consulta. És un tema que no tracto molt i tampoc no sabia molt bé com ficar-ho. Llavors, no, més o menys, o sigui, la següent novel·la està sobre el 2016 i es comencen a apuntar coses més de tema del procés i tal, però clar, la pandèmia queda lluny. I no sé si, òbviament t'ho planteges, no? Què fas? O potser penses, i si faig un tercer llibre que estigui en pandèmia, que sigui just a la pandèmia? No sé si és massa aviat, no?, per començar a pensar. Necessitem potser una mica de distanciament per fer-ho, o potser algunes referències, òbviament, no? Hi haurà d'haver-hi referències, no sé, és una cosa que veurem. Més que res que quan llegia el teu llibre, per exemple, els seus desplaçaments per una vila olímpica carregada de gent i tal, clar, pensava, ara un individu així sortiria de l'edifici i aniria caminant sol, hauria un tipus per allà. Clar, és molt interessant, no?, a nivell de trama, de fer una història que encaixi amb la pandèmia, no?, i que canvi totalment l'escenari, però clar, si estem parlant precisament de la novel·la negra, no?, que ens agrada, que és el personatge visitant llocs i mesclant-se a puestos i tot això, ostres. Però ha de ser molt interessant, però clar, molt difícil, crec. Molt difícil que algú pugui fer una novel·la com de pandèmia, novel·la negra de pandèmia. Va haver un cas, per exemple, si us en recordeu, d'assassinat de persones sense sostre, just en plena pandèmia, no? Llavors vaig pensar, ostres, aquest seria un tema interessant, però també me n'aniria a un altre registre o hauria d'intentar utilitzar aquest registre que tinc ficat aquí, que també pot ser una idea. No sé, vaig tenint idees sempre i al final és com una competició, al final guanyarà una i a veure si situar-ho a la pandèmia, no sé. També pots, no sé, és unes coses que jo crec que molts escriptors ho deuen estar plantejant, no? També què fem amb la pandèmia? L'incloem? No? No sé. Més que res és que és una història que no dura un parell de mesos, sinó que ja portem un any i no veiem un final. Clar. Sí, segurament. És que segurament, òbviament, el món ens canviarà i els propers 5-6 anys estaran molt influenciats com això, inclús com es parla de la febre espanyola, no?, o de la pesta negra, no? Això quedarà per la història de la humanitat. I segurament veurem molts llibres i moltes històries, però bé, a veure quan comencen a sortir bons llibres sobre això, no? No sé. Sortiran molts, no?, possiblement. Sí, sempre surten els el recull de fotos de la pandèmia, que és molt interessant, no? I coses que s'aprofiten, però coses a nivell literari bones, no? Que la pandèmia sigui no només un escenari, no? Sinó una cosa que et porta a la història, no? A una transformació dels personatges o una història que només pogués passar en pandèmia, doncs, ostres, haurem de veure. No sé si...
No sé. Ho vaig pensant sempre, coses que podien ser, però realment, si ho faig, com us deia abans, ha de ser perquè realment és una cosa bona, no simplement per dir vaig a fer una història en pandèmia perquè és el que es porta ara. De fet, com jo, és el que es deia, com jo estic fora del circuit comercial, en el sentit que no soc en cap cas un autor a què l'editorial digui fes un llibre sobre això perquè ara es ven molt. Com per sort, ni jo soc així, ni l'editorial és així, puc estar... Pots escollir, no? Sí, puc escollir, sí. Home, també és veritat que si jo escric una novel·la i l'editorial diu aquesta vegada no has estat a l'alçada, doncs me la menjo. No hi haurà novel·la. Exactament, és a dir, A mi el que m'ha agradat molt d'aquesta novel·la és que realment això, les qüestions socials no són pegotes, que és el que moltes vegades trobes a moltes novel·les. És a dir, els fets socials, queden com enganxats a la història però no afecten el personatge. El personatge travessa la història i hi ha, no sé, qualsevol tipus de fet social, però queda com enganxat allà. Amb els seus personatges, ell viu la situació, és a dir, viu la precarietat, viu amb els pares perquè no té diners per llogar-se no sé què, a les hores d'oci sap que compta amb els diners que compta i es pot prendre les birres que es pot prendre. I això penso que és una cosa importantíssima, perquè a veure, hi ha moltes novel·les que els personatges corren pel mig de la novel·la i les coses no els afecten amb ells. I per tant, llavors, podries treure-les, perquè de fet, moltes vegades penses són novel·les policíaques on s'hi posa alguna cosa de crítica social per donar-li així un aire més negre. Clar. Sí, de fet, jo crec que això és una de les coses, el decidir el tipus d'història i sobretot el tipus de context en el que es mouria, igual que us deia que no veia jo que pogués aportar res ni a un policia ni a un personatge molt arquetípic dur, tampoc no crec que jo no podia aportar molt si m'anava molt als extrems, és a dir, si m'anava a un personatge que visqués una situació límit, un personatge, el típic personatge alcohòlic i que amb una vida desastrosa i que està a punt de fotin fora de casa perquè tampoc podia aportar. Llavors em vaig anar a una cosa que em semblava important, que era dir, situem-nos en un context de classe mitja, és a dir, classe mitja, no sé si existeix actualment la classe mitja, és a dir, la classe treballadora mitjana, si li vols dir, que encara que potser de partida algú pot dir que poc atrevit, jo crec que em donava l'oportunitat de parlar de temes que ens afecten a tots i que li afecten al personatge i a vegades queden una mica invisibilitzats precisament perquè potser no són ni són morbosos ni són d'aquests excitants o que et descobreixen una cosa com el que dèiem abans, de les sectes o els il·luminats o és una cosa que ens afecta a tots. Canvia afectant a tothom. Clar. Jo què sé, des de el preu dels pisos és una cosa que afecta a tothom. La precarietat laboral afecta a tothom. I en canvi és això, segurament les coses més terribles immediates són de les que normalment la novel·la negra no en parla. Clar. Quan dius és el que ens afecta a tot i segurament no només ens afecta, sinó que és el que realment regeix la societat, no? I el sistema social i econòmic que tenim doncs és el que es regeix per aquestes coses i no només ens afecten les vivim, sinó que és que configura la nostra societat. Per tant, creia que valia la pena escriure'n i bé, també m'agrada a vegades llegir coses més extremes o coses més de violència, pura i dura, però a mi sí que la violència per la violència ni m'interessava ni tenia res a dir i precisament d'això sí, perquè és que crec que amb aquesta idea que parlàvem abans de la crònica, si fas una crònica social de la Barcelona del 2015, has de parlar d'això i potser també queda reflectit. Igual que ens anem a les novel·les del Mercè per veure com era la vida als anys a Barcelona als anys 60-70, doncs potser en algun moment aquesta novel·la pugui servir per dir, mira, la vida era així i la gent tenia aquests problemes. Sí.
Molt bé. Doncs m'ha encantat aquesta conversa amb vosaltres. Trobo que els lectors els hi pot... Bueno, potser hem dit, i possiblement per culpa meva, més del que caldria sobre la novel·la. És igual, arriba un moment que ja... Tampoc és... Com no és una novel·la més de desenvolupament, acompanya el personatge en el seu aprenentatge, que a vegades el personatge s'equivoca, també, no? I a veure, a vegades jo dic, a veure si sou capaços de veure on s'equivoca, perquè hi ha moments que la caga i després ha de rectificar, no? Doncs jo crec que és més una novel·la això de desenvolupament, d'anar acompanyant, que no de grans girs o que n'hi ha algun, o de grans coses que diguis, oh, no m'ho esperava, no? Sí, no necessites saber qui ha matat a qui, no? O sigui, aquesta sensació, jo després d'aquesta novel·la, no? De dir, m'és igual qui hagi matat a qui. No? Sí, totalment. Suposo que els de la cova fumada et deuen convidar de tant en tant, no? Doncs mira, entre tanta història de restriccions i tal, no he tornat, però... No, però de fet, mira, la cova fumada és una... Vaig anar-hi a fer-hi un article com a periodista i tal, i vaig dir, ostres, això és que és un escenari de... brutal. Llavors, saps, aquelles coses van quedant com el disc dur de la teva memòria i dius, pam, i arriba un moment que dius, necessit, pam, aquí, el tinc. Sí, m'agraden els aquests autèntics. I que aquests també són un patrimoni de Barcelona. Que ja en queden molt pocs. Sí, van tancant cada vegada més. Però bueno, són coses que t'ensenyen aquesta Barcelona que era i que cada vegada ho serà menys. Home, si fas el llibre que parli sobre la pandèmia, escollir els llocs que quedin també serà un gran què, perquè et costarà, També. Llocs emblemàtics que quedin, no? Sí, pot ser. Serà una mica complicat. Bé, doncs res més. Jo no volia molestar-te més. La veritat és que m'ho he passat molt bé amb aquesta conversa i espero que tu també. Sí, total. I que, bueno, espero que ens trobem personalment, presencialment a la biblioteca algun dia, que vinguis a veure'ns o que vinguis a buscar llibres, a lectures. Tenim tot el que n'hi ha de negre, o sigui, que pots buscar el fons que vulguis i després, per suposat, quan facis la següent novel·la estarem una mica a la guai a veure com evoluciona aquest personatge i perdó, dir-li. A veure si aquest any tenim notícies ja. I tant. Molt bé. I un plaer parlar amb vosaltres i també amb ganes això de poder parlar amb els lectors, perquè també és una cosa que com a escriptor novell també disfrutes, no? Potser més consolidada i ja està farta, però tu com a novell, qualsevol persona que vingui a parlar-te de la teva novel·la és un plaer i ho disfrutes molt. Molt bé, doncs moltes gràcies i molt bona tarda per la resta. Bona tarda. Moltes gràcies. Vinga, adéu.